Evident, la crisi global d'estos subministraments. Mancança de microprocessadors en la indústria que afecta molts sectors. Pere Conca, com per exemple... Sí, i eixa incertesa davant l'arribada nou de microxips afecta al sector joguetero, però també a les famílies que veuen amb incertesa també si tindran aquest joguet que vol el xiquet o la xiqueta. I veu, sap, així Maria, que ja comença a rebre famílies que pregunten si avançar o no les compres. Sí, hay mucha gente que está avanzando en las compras. Por ejemplo, se ha notado mucha afluencia de gente, sobre todo comprando productos de drones y cositas así, que es lo que un poquito más incertidumbre está. Y luego están adelantando un poquito todo, reservas y un poquito lo que es el tema de todo en general. Una altra de les preguntes serà si costarà més o menys el joguet, perquè, clar, puja tot, matèries primeres, el transport, i ja diuen que pot ser que el joguet puja de preu. Suposo que serà una qüestió que es fan. No, de momento los precios nosotros no variamos. La verdad es que en el tema de esta tienda tiene los precios muy... está muy bien para los clientes, entonces no... los precios están bastante bien. Però la gent està preocupada, no? No diga, oi, arriba el Nadal, pujada assegurada... Los precios, no, pero los precios de momento aquí los mantenemos. Com veus? Además tenemos ofertas, hemos sacado el catálogo de Navidad que ha empezado el día 1 y tenemos una parte de ofertas, otra parte de todos los juguetes y hay juguetes que están muy bien de precio. Com veus tu? Anava a comentar-te de com a treballadora, perquè, clar, un poc tot el món està un poc complicat, ja parlem de microxips, també de... d'aixer augment constant de tots els preus, entenc que tindràs por de dir, ai, a veure si la gent encara torna a quedar-se a casa, no vol comprar per si passa alguna cosa. No, la gent, la verdad, que està viniendo a comprar, las tiendas, o sea, vienen mucho a ver el producto, a ver la calidad y así a diferenciar un poco, coger unos o otros. La gent, la verdad, que està viniendo mucho a comprar. Ha tornat la gent a la botiga després de la pandèmia. Después de la pandèmia. Doncs moltíssimes gràcies, Maria. I ja sabeu, de moment, aquesta incertesa, de moment, així, diuen que tenen bons preus, però la gent s'ho pensa, però molta gent també ja ve, és previsora, per si de cas aquest joguet que vol el xiquet i la xiqueta s'acaba i tenim un disgust per al Nadal. ¡Ey, hola! Parece que estoy de suerte. ¿A qué quieres jugar primero? Enguany el que hem detectat és com després del període de confinament ha hagut un canvi molt important en la manera de comprar regals per als xiquets. El que veiem és un creixement molt, molt, molt gran de la compra per internet. Hi ha un 13% de les famílies que sí que són conscients de que van a internet i es claven a webs d'importació principalment a comprar productes còpia. Per què? Perquè el que estan és mirant el preu, però per si poden estalviar algo de diners. El que han de ser conscients és que un producte còpia moltes vegades no està sotmès a la regulació de cada país i el que pot ser és que siga perillós. Es muy importante que las familias, a la hora de asegurarse de que un juguete cumple la normativa, que tengan el etiquetado de la Comunidad Europea, ¿vale? También es importante a nivel de seguridad cuando aparece este símbolo, porque indica que no es apropiado para menores de 3 años, bien porque genera cualquier tipo de pieza pequeña y puede producir, por ejemplo, asfixia. Hi ha una incertidumbre molt gran de què és el que va passar, si n'hi hauran suficients joguets o els joguets que els xiquets estan demanant per als reisos si estaran a l'abast a les tendes, i n'hi ha aquesta situació d'incertidumbre. El que estan fent molts consumidors és avançar les seues compres de cara a estar segurs que el regal que demana el seu fill, el joguet que demana el seu fill, pues sí que el tindran en el moment adequat. La falta de xip és un dels problemes que conlleva este any. Tenemos todos los empresarios, tanto jugueteros como cualquier otro empresario que trabaja con el producto electrónica. El problema de los microchips es que gran parte de los juguetes tiene un componente electrónico, entonces debido a la escasez que ha habido y al retraso, pues nos está afectando a nosotros en una escasez en parte del producto porque no conseguimos traer la cantidad que nosotros queremos y nos está demandando el mercado. ¿Pujarà o no pujarà el preu este any? Jo penso que no hi haurà unes campanyes de descompte tan agressives com hi ha hagut altres anys, perquè ja no queda marge per a fer aquests descomptes tan grans. És una cadena que si nosaltres no suben des d'origen els components elèctrics i tota la cadena, més l'extracoste de transport i logística, lo tenemos que repercutir porque no podemos soportarlo, es imposible. Entonces, al final, algo al consumidor final también le va a llegar.